Benvingut, benvinguda al Cicafé d'avui. Eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Avui parlem del futur. Aquesta és l'última càpsula d'aquest Cicafé i ens podem plantejar què passarà quan tota aquesta crisi amaini, quan tota aquesta crisi hagi passat. I la veritat és que no ho sé. No ho sé jo, però no ho sap ningú. Qui digui que ho sap menteix. El futur no el coneix ningú. Però aquí sí que hi ha un repte. I un repte és si nosaltres sabrem aprofitar aquesta crisi per posar el benestar de les persones al centre. Posar el benestar de les persones al centre i treure d'aquest lloc el diner. El diner, perquè fins ara el diner havia estat al centre de la nostra cultura, al centre del nostre món. De fet, hi ha persones arreu del món que moren perquè no tenen 50 cèntims per pagar-se una vacuna. La seva vida val menys que 50 cèntims. Podrien començar a canviar això. Podrien començar a adonar-nos que la vida de les persones és central, que el benestar de les persones és central i que, en canvi, els diners són secundaris. Que l'economia ha d'estar al servei de les persones. Que l'important no és maximitzar els beneficis, sinó maximitzar el benestar de les persones. Això ja succeeix en aquest moment al món sanitari. Quan entres en un hospital no et pregunten quants diners tens, sinó que simplement et curen i et salven. Això ja succeeix en aquest moment als serveis socials. No et pregunten quin és el teu origen, si no et pregunten res, t'ajuden, punt i final. Això ja succeeix en aquest moment al món de l'educació. Els mestres, les mestres, no discriminen els seus alumnes conforme si són pobres o són rics. Intenten donar el millor d'ells, ajudar-los al màxim. Tant de bo, aquests valors que en aquest moment ja estan a educació, ja estan a serveis socials, i també està a sanitat i també estan dintre de la nostra família, perquè nosaltres, la nostra família, els ajudem al marge de que sàpiguen més o sàpiguen menys, que siguin més simpàtics, més antipàtics. Tant de bo això ho sapiguem portar a la nostra societat. No sé com serà el futur, però sí que tinc un repte per tu. Un repte per tu, i és que no sé de quina manera treballis perquè aquesta crisi no hagi estat en va, perquè aquesta crisi ens hagi ensenyat a créixer com a persones. I créixer com a persones significa posar el benestar de les persones al centre. Així que, amb aquest repte, que no sé exactament com el concretaràs, m'acomiado de tu, que siguis molt, molt, molt feliç.